Vale, moltes gràcies per assistir a esta roda de premsa. És la segona ocasió en una setmana que està amb nosaltres Mireia Mollà, que com tots sabeu és la candidata número 1 per la circumscripció d'Alacant a les eleccions a les Corts Valencianes, sobre sèpia, val a dir. Nosaltres estem contentíssims de tindre-la aquí en Novelda i que de primera mà tota la ciutadania puguem assabentar-se de les propostes que el bloc està fent en les diverses àrees. Ja l'altre dia va estar amb nosaltres parlant de temes econòmics importants. Avui tornarà a parlar-nos d'aspectes de l'economia local, també fonamental per a que Novelda pugui eixir més fàcilment de la crisi econòmica en què estem immersos. Tant el bloc a nivell local com el bloc a nivell autonòmic, a nivell de País Valencià, jo crec que si per algo ens hem caracteritzat és per ser uns acèrrims defensors del teixit productiu valencià. I el teixit productiu valencià no són les grans superfícies comercials, no són les grans indústries, sinó són les xicotetes i petites i mitjanes indústries, són els xicotets comerços, són els autònoms, són la gent que realment és la que està creant riquesa, la que està creant empleo arreu del país. No? Nosaltres en el bloc de Novelda tenim tota una sèrie de propostes que van en la línia d'incrementar, d'impulsar tot el tema de la indústria, ja ho hem dit, en altres rodes de premsa, en altres compareixences, el tema dels polígons industrials, però també per al xicotet comerç de Novelda. Jo crec que s'ha fet una tasca important per part de l'equip de govern del qual ha format part el bloc durant aquests 4 anys, recolzant, impulsant les polítiques que van a favor del xicotet comerç, tant és a Xina que fa poc se va presentar el pla d'acció comercial que el comerç local estava demandant des de feia molts anys. Ara tenim tota una sèrie de mesures fetes per professionals del tema que és necessari posar en marxa paulatinament però sense pausa, i és el que el bloc proposa fonamentalment per a aquestes eleccions, no? I per a aquesta legislatura, que se posen en marxa aquestes mesures que des de l'Ajuntament poden afavorir el comerç local, tant l'actuació en els carrers i en les avingudes per a que siguin més amables, més accessibles, com el tema del pàrquing que necessita este poble, o com aspectes d'accessibilitat urbana, tot això, a més de bonificacions en els impostos, tot això juga a favor de l'economia local i, en definitiva, a favor de la creació d'empleo. Però les polítiques locals no podrien portar-se a terme si des de la Generalitat no hi ha un govern compromès amb el xicotet comerç, compromès amb els autònoms, compromès amb els xicotets industrials. I, desgraciadament, hem tingut un govern, el govern de la Generalitat, que la seva gran afició ha sigut els eventos, els fastos i la immobiliària, no perquè va explotar, però sinó també, és a dir, que s'ha dedicat els recursos de tots els valencians i valencianes, s'han dedicat a aquestes qüestions que al final no creen empleo ni creen riquesa, com són les que acabo de dir. Per tant, ara vos deixo amb Mireia, que segur que molt millor que jo vos explicarà aquestes propostes que des del bloc se proposen per a des de la Generalitat, des de la màxima instància de tots els valencians i valencianes, puguen posar-se al servei dels ciutadans i de les ciutadanes i del teixit industrial del nostre País Valencià. Bé, com sempre agrair-vos que hagueu entès aquesta convocatòria de roda de premsa per a explicar en algunes pincellades el que és el programa autonòmic de Compromís i del bloc de Novelda. Nosaltres entenem, i no és una cosa que siga un descobriment nou, que hem d'atendre a la petita i mitjana empresa, al comerciant i a l'autònom de forma prioritària. Per què?
Doncs perquè el 90% dels llocs d'ocupació que es creen en les economies, no solament d'àmbit autonòmic, fins i tot d'àmbit estatal o europeus, provinen justament i precisament d'aquestes economies petites, de petita escala, però que tenen un fort impacte a l'hora de crear ocupació i riquesa en els municipis, en les ciutats i en el conjunt de l'economia autonòmica. Per això, creguem que si tots sabem que se pot crear el 90% d'ocupació, que ja era lo que veníem fent d'esta economia, lo que no podem en esta crisi econòmica que està perjudicant i molt justament a estos sectors, deixar-los sense cap tipus de garantia per a que tornen a ser aquells que deurien ser. És a dir, la economia potent i forta per a crear un teixit productiu i sostenible que garantisca la creació d'ocupació i una ocupació estable. Què ha passat a dia d'avui? Doncs que no ha estat estable aquesta ocupació, perquè creiem que tant el petit mitjà comerç com els autònoms s'han vist d'alguna manera actors secundaris en la política econòmica del govern del senyor Camps. Ja ho comentava Víctor, no? El potenciar no solament el despilfarro, sinó la competència desleial de grans poders, de grans empreses que tenen un impacte molt poc significatiu en l'economia dels municipis i en l'economia global de l'autonomia, doncs ha fet que situarem aquests comerciants en una situació molt vulnerable, fins i tot abans de començar la crisi econòmica. Què hem de fer per part de l'administració valenciana i compromís ho portarà endavant en el futur govern de la Generalitat, acompanyat del suport que dona Compromís i el Bloc en els municipis on té que governar. Doncs, hi ha que promoure un canvi de legislació. Un canvi de legislació que regule aquesta competència desleial d'aquestes grans superfícies i d'altres que són petites però que d'alguna manera es veuen amb un suport legal que no deurien tindre, no? I és respecte als horaris, per exemple, o respecte als impostos que han de pagar i que, en canvi, sí que repercuteixen i molt en el comerciant, en el petit comerciant. Doncs bé, la legislació hi ha que canviar-la. Per a què? Per a que no hi hagi una discriminació i sobretot perquè hi hagi una bonificació respecte al petit i mitjà comerç. És fonamental que proliferen i que l'administració posi les mesures administratives adequades per a que proliferen este petit i mitjà comerç o que l'autònom puga vore's en condicions de dur endavant la seva labor i no vore com l'entramat administratiu que té l'administració valenciana i que no bonifica en ningú moment ni potència que es crea aquesta xarxa econòmica tan forta, doncs no puguem accedir a aquesta inversió que afavoreix i tant a l'economia valenciana. A més, creiem que hi ha fórmules via impostos i per això creiem que és fonamental abordar una profunda reforma fiscal en l'àmbit de la Comunitat Valenciana que fa que puguem d'alguna manera solventar els gastos corrents, alguns dels gastos corrents que suporten aquestes petites i mitjanes economies i que podrien d'alguna manera posar a disposició aquests recursos que ara costen tant i que podrien afavorir la seva implantació en els municipis. És molt fonamental que això siga prioritari. Prioritari perquè serà la manera d'eixir d'esta crisi econòmica, afrontar-la de cara, creant un teixit potent en els municipis i, sobretot, perquè el petit i mitjà comerç, com dèiem anteriorment, és el que dona treball en el propi municipi. I això és el que hem de vetllar i des de Compromís tenim molt clar que serà una de les nostres qüestions bàsiques a dur endavant. Però també hi ha altres qüestions que ens preocupen. Víctor, no ho ha comentat fa un moment, però m'ha dit que faci un esforç per comentar-vos una de les nostres prioritats en el govern valencià. I és donar-li suport a les milers i milers de famílies que estan a dia d'avui en un dilema que no deuria mai de tindre cap tipus de família. I és el dilema de decidir entre la cistella de la compra, és a dir, allò que dona de menjar a la família, o fer front al pagament de la seva vivenda, de la seva hipoteca.
Any rere any se van sumant, ja dic, milers i milers de famílies a aquestes tragèdies. I, de fet, les dades estan ahí. Des de l'inici de la crisi, la Comunitat Valenciana ha multiplicat per 3 el número d'embargos en les famílies valencianes. Hasta el punt de que fins i tot les comarques d'Alacant superen les comarques de València i les de Castelló en número d'embargos. Som, precisament, el paradigma de lo que ha suposat la mala gestió econòmica, el model econòmic especulatiu i recreatiu i no el productiu i sostenible que ha fomentat el govern del Partit Popular, també el de la senyora Maria Milagrosa Martínez. I bé, nosaltres diguem, a aquestes famílies que per una llei fraudulenta, aplaudida per Partit Popular, Partit Socialista i també pels bancs, les entitats bancàries, està fent que a dia d'avui, quan s'entrega la vivenda perquè no pots fer front a aquesta hipoteca, encara perdes la casa i tingues un deute amb l'entitat bancària. Això és un fraude i és un timo. A tothom se li va dir que el seu aval era la seva casa. I per tant, jo em sap molt greu, però quan això està així, l'entitat bancària el que deu de fer és quedar-se en la vivenda i, senyores i senyors, la gent té que viure, té que poder tindre diners per a poder dur el plat a la taula i menjar dia rere dia. I si ja és tràgic perdre la teua emancipació que te proporciona una vivenda, encara que tinguem que posar en la ruïna més absoluta a milers i milers de famílies, per a nosaltres no és qüestió baladí i no és qüestió que tinguem que mirar cap a altre costat com està fent Partit Popular i Partit Socialista. Perquè ho estan fent. Perquè Compromís, la gent del bloc, ja van plantejar en el Parlament Valencià la reforma immediata d'aquesta legislació. I Partit Popular i Partit Socialista van votar que no. I jo li encoratjaria a la gent de Novenda, quan vegin els representants del Partit Socialista i del Partit Popular passejar-se pels seus carrers fent campanya electoral, que li pregunten per què votaren que no. I saben, segurament, aquests partits li estiguen dient ara en campanya que és que, no, si és que van a crear una comissió d'estudi per a veure si és viable això. I jo li voldria dir a la gent de Novelda que a l'inici de la crisi econòmica tots nosaltres, tots, posarem a disposició de les entitats bancàries milers de milions d'euros. I no se va tindre que estudiar absolutament res. PP i PSOE no estudiaren absolutament res, però és que no foren capaços d'exigir absolutament res a canvi dels milers de milions d'euros de tots que posaren a disposició de les entitats bancàries. I per tant, no hi ha que estudiar absolutament res. Hi ha sentències judicials que avalen que se canvia la legislació. Hi ha plataformes d'afectats actuant. Hi ha plataformes de jutges que estan reclamant aquests canvis. I el que exigim és que això se complisca. I Compromís ho exigirà allà on toqui. Però també parlem d'una altra qüestió. Hi ha gent que segur que se veu significat en el drama que estem explicant. Però hi ha altra gent que en el moment de la bonança econòmica i en els preus de la vivenda, doncs tampoc podia accedir a aquests preus, sobretot la gent més jove. I a dia d'avui, en aquesta situació de crisi, encara que hagin baixat aquests preus de la vivenda, tampoc poden accedir a cap tipus de vivenda. Doncs bé, nosaltres volem resoldre aquests problemes. I un altre afegit, i és que, per exemple, tinguem la CAM, que a dia d'avui pràcticament és una immobiliària que té un estoc de vivendes que li fa insuportable tindre solvència perquè està llastrant tot aquest tipus de vivendes que no pot posar a disposició del mercat. I què diguem? Doncs que la Generalitat ha de conveniar amb la CAM el que se posa a disposició, l'estoc de vivendes que tenen al lloguer jove. Un lloguer jove que mai sobrepassa el salari mínim interprofessional. I que, de fet, per als joves, estudiants i desocupats que tenen situacions econòmiques més vulnerables, hi hagi una subvenció per part del govern de la Generalitat que assumisca la meitat del cost d'aquest lloguer jove. I per tant, resoldríem els problemes d'aquells que van adquirir la seva vivenda i que ara no poden fer front a ella, i resoldríem també els problemes d'aquells que volen emancipar-se
que és el sector jove. Perquè una de les coses que ha de tindre clar i que per a Compromís és una prioritat, al marge de donar treball en el sector del comerç, com comentàvem, també hi ha que resoldre el paro juvenil.